Les exportacions a la província de Barcelona el primer trimestre del 2014 han pujat un 5,17% respecte a l'any anterior. L'aposta de les empreses barcelonines per la internacionalització és una constant des de l'inici de la crisi. De fet, ara s'exporta un 15% més que abans de la recessió. Estar en diversos mercats dona molta estabilitat. Mai o rarament hi ha unes crisis que siguin tan globals que afectin completament a tots els mercats en el que un està expandit. I si un lloc va malament, l'altre va bé i, per tant, l'empresa té més capacitat de supervivència. La marca Barcelona ens ajuda molt i que està ajudant molt a les nostres empreses a sortir fora. És una marca que tothom, des de fora, la veu com disseny, com qualitat, etc. La Setmana de la Internacionalització, que se celebra a Barcelona del 26 al 30 de maig, és l'oportunitat per a moltes empreses d'aquí de conèixer i reunir-se amb els assessors que l'Agència per la Competitivitat de l'empresa té repartits pel món. Fa 10 anys que vam començar tota l'exportació i actualment estem a 70 països i un dels motius pels que hem vingut aquí és perquè hem fet un contracte amb l'Acció d'Itàlia perquè obrirem una filial ara a Itàlia. La nostra empresa té una vocació molt internacional, de fet el 99% de la facturació és internacional i estem als 5 continents i estem explorant nous mercats, en països encara no hi som, per exemple Alemanya en el meu cas és un mercat molt important i Acció ens està ajudant a entendre el mercat alemany, a entendre possibles col·laboracions amb governs allà o amb empreses allà. Vam participar amb Acció en una missió al novembre a l'Índia, vam aconseguir arribar a un acord amb un productor molt important de productes químics, doncs portem producte de diversos països i llavors el mateix portar-lo, també hem vist que la localització en diferents països ens permetrà expandir-nos en aquests països de forma millor. A les jornades es duen a terme una trentena de seminaris d'àmbit geogràfic on s'assessora les empreses sobre com invertir en països amb mercats emergents.